Anitxo Díguez, bona nit, benvinguts a una nova edició, cafetera, ja saben, divendres, formato express, i avui anem a fer, quasi podien dir que un monogràfic partit en dos, perquè ens interessa, i així mos ho han demanat per el carrer, saber què és el que està ocorregent en el barri de Roix de Corella, i també en el poble, entre cometes, de Beniopo, perquè les coses ahir s'han fet d'una manera, crec que interessant per a tot el món, i així anem a fer partícips a tots vostès. Coneguen ja els nostres convidats, que hauran adivinat, seran els presidents de les juntes de districte, en primer lloc la de Beniopo. Toni Abad, bona nit, benvingut. Hola, molt bona nit. Tot bé per allí, no? Bueno, jo pense que sí i, bueno, mos queda molt per fer, però bueno, en això estem. Any hi haurà aquesta continuïtat de futur. Don Guillermo Barber, president de la Junta de Districte de Roix de Corella. Bona nit, benvingut. Bona nit i moltes gràcies per convidar-me. Un barri que podríem dir ha sigut un poc el dinamitzador, no?, d'esta legislatura per diversos motius. Sí, efectivament, és un dels barris més importants en volumen de gent, més populós de la ciutat de Gandia, i que esta legislatura ha tingut una importància i una rellevància i ha estat molt d'actualitat al llarg de tota la legislatura per una sèrie de qüestions que suposa que ara tractarem, però que des de luego ni jo com a president de la Junta de Districte, ni com a partit, ni com a govern, anem a consentir deixar caure el barri Roix de Corella, que insistís, és un dels més importants, encara que sigui en número, de la ciutat de Gandia. Dit això, conegam el nostre contertuli habitual, Miguel Pérez, bona nit. Bona nit, Hooper. Més relajat, no? Sí, a veure si que mos expliquin aquests xics joves i implicats en les respectives barriades i a veure què poden fer per a millorar-les. Dos cafeteres de gent molt jove, no? La d'ahir i la d'avui. Sí, evidentment, ahir era un poc més mogut el debat, lògic, la gent jove té força i l'ímpetu de tirar les coses endavant, i ells són coneixedors de la realitat, tant de la ciutat com dels propis barris, i defensors a ultrança dels seus termes i dels seus àmbits. I és el que ha de ser. Bé, Toni, comencem per Beniopo. Conta-nos quines són les últimes activitats que s'han desenvolupat en aquest barri, barri que continua tenint aquest sentiment de poble, perquè s'han fet moltes coses a Beniopo. Sí, jo, conforme he dit al principi, crec que ens queda molt per fer, però crec que quan van començar la legislatura, òbviament havien de saber quina era la situació real, la situació real econòmica de l'Ajuntament. Entonces, conjuntament amb l'alcalde, crec que vam estructurar la barrià en tres parts molt importants. Per a nosaltres el que més ens preocupava, independentment de la manca d'infraestructures, que ara parlarem també, era un tema que és molt sensible allà a la nostra barrià, que és el tema de la convivència. De convivència, no de seguretat. Venia una barriada molt segura, però sí que és cert que tenim un greu problema en el tema de convivència en diverses famílies. Entonces, això era una cosa que ens importava moltíssim, intentar atacar i per sanar aquest mal. És un mal que ve de molt darrere, és un tema molt complex per el que he dit, perquè, òbviament, el fer que aquestes famílies que són un poc conflictives i que generen malestar en els nombres carrers estan molt focalitzats en dos carrers concretament. Entonces, clar, el que vam començar a fer era intentar negociar en aquestes famílies per a adquirir vivendes i, d'alguna manera, tot legalment i tot tranquil·lament, fer que se n'anaren d'aquesta barriada. Jo me vaig reunir amb moltes d'elles, en algunes, parlant amb elles, va baixar un poc i es van tranquil·litzar un poc, i en altres no van tindre més remei que inclús algunes estaven ocupant vivendes il·legalment, algunes es van adquirir les vivendes, perquè hem de tindre una cosa molt en compte, és a dir, per a fer alguna cosa nou, primer hem de netejar tot el que hi ha. Crec que no és suficient, perquè ens queda encara molt per fer, però crec que en aquests 4 anys hem fet una labor important, que és la de sanejar aquests carrers que estic dient en concret en aquestes persones. Hem adquirit vivendes, podem dir que tenim un retén que funciona, no com el que es va fer fa 10 anys, que sí, posava retén de la policia, però mai s'ha obert com a tal. Sí que vam agarrar i en el cor del problema implantar un retén, n'hi ha un policia des de les 5 de la vesprada
fins a les 2 de la matinada contínuament. A més, hem afegit el servici de sacs, tant el que va en el cotxe per ahir, com a 2 sacs també que van atenent a aquestes peticions o estan en compte de si molesten, de si no molesten i tal, a més de la parella de policia motoritzada que també està allí, conjuntament també la Policia Nacional. No? Aquest era un dels focos principals, no?, per a, d'alguna manera, millorar aquesta qualitat de vida d'aixos veïns de Beniopol. Després, si passem a la línia ja de lo que seria renovar infraestructures viàries i tot això, doncs, bueno, crec que hem fet diverses actuacions prou importants. No? Una d'elles, la primera de totes, va ser l'actuació al carrer Meravelles i carrer Falconera, no? Que hi havia dos problemes, no? Molt greus. No? Una era una actuació que feia més de 25 anys que no se feia res allí, no? I en el carrer Falconera concretament hi havia un tema que quan plovien quatre gotes, perquè tenim que tindre en compte que el carrer Falconera i el carrer Meravelles arrepleguen tota la via pluvial de la part de Xusgàs, venir a redrar i venir a pescar. No? Tot va a desembocar al barranc i en el seu dia, doncs, bueno, sembla ser que el que era la replegada de pluvials no se va fer com calia, no? I això també era un problema a l'hora de fer aquesta infraestructura o renovar aquesta red viària en Beniopa, i crec que hem donat solució, no? O per lo menos això me transmetixen els veïns, no? Ara si el país continuarem, perquè tenem que entrar també en un tema important, en este cas, senyor Pérez, pense que ha eixit una figura nova, no?, des de la política, que és el regidor mediador, que és el que està fent Toni, anar a parlar en aquestes famílies perquè tot continuï seguint una cosa lògica, normal i correcta. Sí, però això ho ha de fer una persona del poble, i més en aquest cas Toni o qualsevol que estigui relacionat amb el veïnat, que hagi viscut, nascut allí. Si tu agarres un polític i el poses allí perquè vaig a mediar i el que és una galta és. Sí, té que conèixer les famílies, té que conèixer la problemàtica, té que anar a un vell i dir-li, che, Toni, passa això. O, efectivament, anar allí i dir-li a la persona, mira, això no és de rebut. O entres dins de l'ordenança cívica i d'enteniment entre els veïns, o això tenen que posar-hi un altre remei que saps que... I a partir d'ahí pot començar a mediar, no? I benvingut siga aquesta figura, aquest alcalde de barri, que hi ha que reivindicar-lo, perquè evidentment tu te'n vas a l'Ajuntament de Gandia a buscar l'alcalde, mira, escolta, és que en el carrer Meravelles o en el carrer, per no dir els carrers on estàs més conflictiu, ja, espera, sentes ahir que l'alcalde té més problemes que anar a veure un veí que li passa, no? En un focalitzat. Però el que és aquest tracte diari i en el regidor, el tinent d'alcalde que sigui al front d'una junta districte, això és el millor que li pot passar al veïnat i a tota la infraestructura per conèixer el que és venir a Poyer i la coneix com la palma de la mà. Perquè a mi em costa, Toni, que gent, i no li ha importat l'hora a aquesta persona, ni a tu tampoc, han anat a buscar-te a ta casa, han tocat a la porta a les 11 de la nit, Toni, que tinc un problema, i això, aquesta figura realment té que ser d'una persona d'ell i per al poble. Sí, o sigui, òbviament, conforme bé dius, no, venia per un poble, no? És un districte més de Gandia, però sempre ha sigut poble, està més en foc, de fet, se commemoren aquests 50 anys, no? I evidentment allí mos coneguem tots i jo, bueno, en les famoses targetes de visites que pugui fer un regidor, jo tinc el meu telèfon mòbil i està a les 24 hores operatiu, però més que res perquè jo vull que estar davant del problema, no? A l'hora que siga, no? És a dir, jo soc dels que pensa que tinc aquesta responsabilitat, recau sobre mi, no? Entonces, entenc que si un veí té algun problema, el primer que té que estar ahí sóc jo. Don Guillermo Barber, un barri diferent del Roig de Corella, una idiosincràsia totalment diferent, també té els seus problemes que pense que s'han solucionat, ha costat, però s'han solucionat en moltes facetes. Parlem del Trinquet, parlem del Parc Sant Pere, etcètera, etcètera. Però al final, la paz i la glòria por delante. Sí, el riu va per el seu cauce. Jo tinc que dir que coincidisc en l'anàlisi que han fet tant Miguel, com que s'ha fet en aquesta taula, com el company Toni, de que un regidor de barri, un regidor territorial, té que ser una persona molt implicada en el barri i per supost que visga. Jo, per el meu càrrec, jo soc secretari general del PP en la comarca de Safor i he tingut l'oportunitat d'anar a les presentacions de moltes llistes de candidats o alcaldables del PP en tots els pobles, i he de dir que l'alcalde, te dones compte que l'alcalde és la persona que coneix exactament si el veí tal té aquest problema o l'altre, o si té un problema en el seu hort. Ahir, per exemple, estava en Tavernes i el bon amic Manolo Vidal, pues, vaig estar un rato amb ell i coneixia si la persona aquesta té un problema en aquest hort, si l'altre veí té un altre problema, no sé què, i sempre un alcalde de pobles o un consejal de barri, que és del propi barri,
pues sempre coneix la pròpia idiosincràsia i coneix els fonaments del barri o del poble, i això és tremendament, una, satisfactori per als que ens agrada el servei públic, i dos, és molt important. A partir d'ahí, pues el districte Roig de Corella, jo sempre ho he dit, no? Vivim ahí 15.000 persones, i uno en Roig de Corella pot nàixer, viure, casar-se, estudiar, treballar i hasta morir, desgraciadament, perquè tenies hasta l'eixida de l'hospital, desgraciadament l'eixida de l'hospital, desgraciadament per al barri, però afortunadament ara tenim un hospital molt millor, que això tenim que saber explicar-ho bé. Però el barri té absolutament tots els serveis, tots. Xusgat, tenia hospital, tenia la policia, tens tot tipus de tendes on te pots vestir, pots comprar llibres, pots tindre floreries, n'hi ha funeràries, és a dir, és un barri tremendament important per el volum de gent que n'hi ha, que són 15.000 persones, i el govern, aquests 4 anys, hem tratat de fer una sèrie d'inversions en el barri que nosaltres les considerem tremendament importants. Toni, i a través de Toni i a través del Departament de Serveis Bàsics, hem reasfaltat diferents carrers, s'han fet el repintat. El que passa és que moltes de les qüestions que s'han fet en el barri, pues, interessadament per part dels partits de l'oposició, han estat o s'han generat polèmica. I parlo ara del Parc Sant Pere. Jo no puc entendre com un veí de Beniopa se negaria a que l'Ajuntament li millori un carrer. No puc entendre com a... Per això s'han generat polèmiques estèrils, que ara el temps, com és molt savi i diuen que posa i lleva la raó, ara està donant-nos la raó. Però poden ser polítiques de desgast. Efectivament, el Parc Sant Pere està quedant-se de meravella, sense arrencar ni un arbre, no s'ha llevat ninguna loma, no s'ha fet ninguna de les barbaritats que diuen allí. Anem a tindre un trinquet de referència, Gandia tornarà a ser la capital de la pilota valenciana. Invertim en esport, invertim en cultura, invertim en tradicions, tindrà un trinquet de referència a nivell de tota la comarca de Safor. Estem treballant moltíssim. Les finques on hi havia problemes de convivència, en una finca que és de la Generalitat Valenciana, que hi havia pisos llogats i es clavava gent allà, pues, gent una miqueta estranya, i estranya me referís, allà no es clavava ningú tipus de família que necessitara una vivenda, sinó es clavava gent a fer mal. Pues gràcies a l'operació que s'ha fet, s'han buidat multitud de vivendes que generaven malestar als veïns. Vull dir jo, en síntesis, i com a president de la Junta de Districte de Roig de Corella, hem tratat de tornar-li al districte el que no tenia, encara que s'hagi generat molta polèmica al voltant d'això. Ara tenim en boga l'hospital. L'hospital, efectivament, se sabia que s'anava, efectivament, però fins fa escassament un any no tenia dotació econòmica la Generalitat per a poder obrir el nou. I el que hem d'estar contents i feliços tota Gandia és que tinguem un hospital meravellós, el nou. El nou és un hospital meravellós, un hospital de referència, que avui dia ningú administració construeix un hospital així, i en Gandia el tindrem, on gràcies a la tecnologia que tindrà el nou hospital ahorrarà a molts pacients que hagin de desplaçar-se a València o a altres llocs, i per tant s'ahorrarà en molt de temps, i això redundarà en benefici del propi malalt o veí. Però efectivament en el barri tenim un problema, perquè l'antic hospital dinamitzava molt el barri, moltíssim, i ara està tancat fins que, pues, bueno, una sèrie de gestions que estem fent, pues, isquen endavant. Però des del govern no anem a deixar a caure el segon barri més important en Gandia, me referís que en volum de gent, que són 15.000, Toni, com he dit, són 15.000 persones, no n'hi ha barris més importants que altres per a este govern. Abans sí que n'hi ha barris de primera, de segona i tercera. Efectivament, en este govern tenim clar una cosa, que no n'hi ha barris de primera i barris de segon. Això és el mateix que ara, en el barri Roig de Corella viu gent major, gent jove, encara que diuen que és una ciutat dormitori, però això no és cert, és un barri on viu gent major, gent menuda i gent de mitjana edat. Ho dic perquè ara, com hi ha molts partits que o eres jove o ja no vas per res, doncs no, en el Partit Popular entenem que s'ha d'extraure experiència absolutament de tots. En este cas, Toni, el dia 24 passareu la revàlida, no? Són les eleccions, passareu la revàlida, alguns vos donen molt bona nota, altres no tanta, però
Si aproveu l'examen i continueu en el govern, quines són les primeres accions que vols continuar fent en Beniopa? Bé, conforme he dit, evidentment les necessitats les sabem tots moltíssim, no? En esta legislatura que està acabant-se ara, hem intentat estructurar Beniopa en tres, no? Que era la part de Gandia, la part de central, que és la plaça Major i companyia, que de fet estan les obres, si no passa res, estaran finalitzades en 2 o 3 dies, per fi, i hem tocat la part, que podrem dir, carrer Muntanya, carrer Banyosa, també en xicotetes o tirant més de microurbanisme, no? Coretes que estaven inacabades de fer a molt de temps. No? Una de les prioritats, òbviament, des del Departament d'Urbanisme, no? Perquè també he tingut la sort de dirigir el Departament d'Urbanisme, no? Així la nova convocatòria de fondos FEDER, és a dir, fondos europeus, i hem presentat una memòria, vale? On dins de, independentment de que hem inclòs la Casa dels Ferroviaris i altres coses més, centrant-nos en Beniopa, hem inclòs una activació prou important que serà la de l'accés per la part del carrer Muntanya i la renovació urbana de carrer Muntanya, carrer Banyosa i carrer de Dalt en fondos europeus. Conforme dic, això simplement és una instància, no? Han licitat aquests fondos i hem optat a ells, no? Hem presentat una memòria concretament a la part de Beniopa això i altres actuacions més importants que ja les anunciarem en el seu dia per a la resta de Gandia, no? Tenim clar que l'accés és algo importantíssim, no? Perquè avui som esclaus de les errades del passat, no? Les errades del passat que, pues, bueno, els anteriors governants, els seus motius tindrien, però van deixar encaixonada Beniopa, no? Beniopa té l'accés per l'avinguda de Beniopa i després per la carretera de Barx, però no pots entrar dins del nucli, no? O sigui, tens que pegar-li tota la volta a la barriada per a accedir al carrer Muntanya i carrer Banyosa, no? Van fer un estudi a l'inici de la legislatura per on podríem fer aquest accés, un accés per cert molt demandat per els que han governat aquesta ciutat durant més de 28 anys i no han fet res, però ara sembla ser que el Partit Popular enceta una iniciativa i ara tot són preses i carreres. No? L'accés crec que és algo important per a dinamitzar aquesta barriada, per a que puguen entrar i puguen eixir al nostre barri o al nostre poble en concret. Sabem també de la mancança del centre social, no? El centre social és un centre social, pues, que li fa falta una inversió, sobretot per el tema Beniopa té una mitja d'edat prou alta i el centre social és inaccessible, no? Entonces, sí que és veritat que estem sopesant el tema de dir, fer una reforma integral a l'actual centre o ser un poquet i anar un poc més enllà i construir un nou centre cívic que falta li fa per a totes les associacions de Beniopa, per a la gent major, que ho teníem, no? Però al final tot depèn sempre de la partida econòmica. No? Perquè ara pareix que tots els partits polítics, i quan dic tots, són tots, tenen la vareta màgica, però no es centren en barriades, es centren en el conjunt. I això, lògicament, bueno, no és la norma establerta, no? per a tirar avant. Jo pense que podrien dir, o dir, per tal barri tal cosa, per tal barri tal cosa, què és el que estan fent aquests senyors? Sí, en aquest cas, en sentit de Beniopa, per exemple, el Roig de Corella, Guillermo Barber, anem a veure, se'n recordeu quan van inaugurar al final del passeig, allà on el nostre senyor va perdre les espardenyes, eixa font, un geixer i tot allò, allà vam anar tots, com ell que diu, només faltava la banda de música, no? I eixa era l'últim tram final del passeig de Germanies, que no feia falta, allí està abandonat, allí està que la gent, pues, efectivament, i tenien que controlar que no es banyaren allí en l'estiu. És a dir, hi ha a vegades actuacions d'aquest tipus que la gent no les demanda, però que no les reclama tampoc i damunt tampoc diu no les vull o no són necessàries. Ara vas a reformar el Pare Sant Pere i tens lío. Quants anys fa que necessitava el carrer 1 de maig, abans 2 de maig, asfaltar-se? Haurem passat mils i mils de voltes o pel carrer Benicanena? Pues no, senyor, ara l'asfalte... És que venen eleccions. Mire, però el tinc asfaltat. Sí. S'ha millorat? Sí. Pues això és el que importa. Diu, no, és que haurem pogut fer fa 4 anys, l'endemà d'haver entrat, o l'any següent, però anem a veure. En definitiva, aquestes obretes són les que els ciutadans demanen, i en el cas de Roger Corella, que ho saps de la vida, que han patit la manipulació per part de certs en quant al tema del parc de Sant Pere, perquè clar, com diem ahir, tirem de meroteca. Sí. Clar. El parc de Sant Pere allò eren horts, allò estava fet mal. I des del dia que es va construir,
jo no he conegut encara una reforma. Però explicar i arribar a la gent de que el parc de Sant Pere era aixina i que no anava a fer res, doncs ha costat. Benvingut siga. Ara anem a l'hospital, el mateix. A veure, al barri aixe hi ha que donar-li algo per tal de que continuï vigent el que és, ha sigut un centre neuràlgic de la ciutat. No com a centre, sinó per tot el moviment que comporta la comissaria, el que comporta el juzgat. Què passarà quan es parla de jutjats al Palau de Justícia? Ara tenim el Trinquet. Trinquet, fins ara estava el Sordó, mira si fa anys que no estava en el carrer Ferrocarri del Coll. Ara convertim Gandia en la catedral de la pilota, com ha sigut tota la vida. Pues benvingut siga tot aquest moviment que es genera al voltant. El Trinquet va tapar les cases, el Trinquet no pot anar ahir, el Trinquet ja que manifestar-se contra el Trinquet. Però anem a veure. Ara quan el Trinquet porta moviment, que ho saps de la vida, que em porta la tradició de la pilota valenciana i el que comporta al voltant de rojos i blaus i mai millor dit en aquesta època. Ara veurem tot el moviment que li dona al barri Roig de Corí al Trinquet. Però tots aquells que diuen salvem el Trinquet, que un Trinquet que anava a Xina i era més fotut i el van girar, ara ja no es veurem, desapareixeran. Evidentment, els que millor saben el que passa són ells. Una observació només, com bé ha comentat, és a dir, sí que és cert que ara posés molts comentaris, sobretot per als partits de l'oposició, no? De dir, ara que venen eleccions, ara que venen això. Jo crec que ells són els que més haurien de tindre en compte, que, òbviament, i nosaltres, tant el company Guillermo com jo, sabem que l'alcalde és de dir, n'hi ha partida econòmica, comenceu demà. No? En una administració no és així, no? En una administració n'hi ha un procés administratiu que, òbviament, al polític moltes vegades el desenqueta. No? El desenqueta per veure lo farragós que se va a aquest procés administratiu. Jo, per exemple, he tingut l'exemple en Beniopo. No? En Beniopo, nosaltres fa més d'un any que van demanar aquesta subvenció i benvinguda siga i moltes gràcies a la Diputació que ens ha permès en aquests 200.000 euros de la Diputació fer els carrers que estem fent a Beniopa, no? Però que jo també m'altera a tots, ens altera el de dir el mero fet de canviar un got d'un despatx a un altre té un procés administratiu. A qui li s'ocorris fer les obres de plenes falles allà enmig de la plaça Major perquè la falla i tot? Ell té la resposta. El pare Tordia que les obres de Palacio van despacio i això ho podíem aplicar. Lo important, conforme dic jo, i el que no estem fent conforme s'ha fet abans, lo important és tindre sempre una bona planificació i una bona execució. No? Òbviament, quant antes se faci millor, però conforme he dit, el procés administratiu és molt important. Però lo important de les obres és l'execució, no? No el tindre pressa per inaugurar conforme s'ha fet abans. No? I exemple d'allò és la plaça Tirant, que serà este el govern el que acabe la plaça Tirant i connecte la plaça Tirant en la plaça Sant Josep Raval. Dit això, Guillermo, jo sé que el dia següent de tancar l'hospital i ja vas estar cavilejant, pensant, reunint-te, de quina manera dinamitzar el barri. Ja ho ha portat alguna idea, però continuo pensant que esteu encara anant més allà, no? Sí, efectivament, i a més serà el gran repte de la pròxima legislatura en el barri Roig de Corella, dos puntals. Uno és l'antic hospital i dos, el parc de les Esclaves. Per al barri Roig de Corella, això seran els dos grans reptes de cara a la pròxima legislatura. Però mira, nosaltres no volíem, el que sí que volíem tindre clar és, no volíem que l'hospital se tancara i se trasladara i una vegada s'ha tancat, creuar de braços i dir, i ara què fem? Nosaltres per això vam obrir un concurs d'idees que va obrir el Departament d'Urbanisme i vam començar a treballar en paral·lel i junt als comerciants, que això s'ha visualitzat en una sèrie d'actuacions per a dinamitzar el barri. Per què? Perquè l'hospital és un motor importantíssim de tràfic de gent, que gent que entra, que ix, que tal, que torna, i si se'n va a aquest hospital que se n'ha anat, doncs ara tu necessites un altre motor. El govern del PP de Gandia ha obert una sèrie de diferents camins per a que aquest motor, que encara que no siga sanitari, però que se convertisca en un nou motor de lo que és tot el barri. Motor me refereix a entrada i eixida de gent. Perquè clar, així ho tenim que dir ben clar, i jo crec que és absurd dir lo contrari. El partit que afirme que al dia següent de les eleccions posarà hi un hospital, i això ho ha dit el Bloc, i això ho ha dit el Partit Socialista, i això ho ha dit crec que algun altre partit, això és mentira. Això és mentira. És a dir, ahir n'hi ha que fer una sèrie de dotacions pressupostàries per part de la Generalitat, n'hi ha que buscar inversors, que ja n'hi ha contactes en diferents inversors, per a que a curt o mig plaç aquest hospital se convertisca en aquest motor que desitgem tots,
i que no entre en competència directa en els propis comerciants del barri. Per tant, no és una qüestió fàcil, però des de luego el govern ha tingut i té molt clar què és el que fer ahir. El que passa és que per no trencar les negociacions o perquè no vagin per el camí que no toca, no se poden desvelar. Però jo puc garantir que tinc coneixement, i ho ha dit l'alcalde en altres ocasions, ho ha dit en les reunions amb veïns, ho ha dit en reunions de comerciants, inclús en la reunió que van tindre els comerciants en el president Fabra, en el president de la Generalitat, que va vindre expressament a preocupar-se i a reunir-se amb els comerciants per la eixida de l'hospital, pues des de luego ahí s'han obert una sèrie de línies de treball que, si donen fruit, serà molt positiu, no només per al barri, sinó molt positiu per a la ciutat de Gandia. Perquè el que està clar, Miquel, és que no van, estan donant més content a bot de mata, tenen les coses molt planificades i, conseqüentment, i se'n contenen que eixir. Sí, uno planifica i després potser el paper és molt sofrit i potser no arriba a temps o no arriba a bon terme, no? Però sí que ahir sí que té raó, Guillermo, i hi ha que recordar, anem a veure, és que fa un any es va fer aquest concurs d'idees on un dels membres del jurat és el director de l'hospital. És a dir, és que això no s'ha fet, que ha anat ahir al Partit Popular, no. El director de l'hospital, dic jo, que algo sabrà de la problemàtica, haurà testat i sabrà dia a dia què és el que passava en l'antic Francesc de Borja i què és el que desitjaria o necessitaria perquè continuara en el tema de males crònics, en usos sociosanitaris, i això està. I després l'altre, el comentari del carrer, no? Que evidentment, haver-se espavilat antes, o haver-ho fet antes. S'ha de repetir una i altra vegada que el terreny està cedit a l'INS, a l'Institut Nacional de Seguretat Social, és a dir, al Ministeri de Sanitat de Madrid. Has d'anar a Madrid i dir, devuélvame el terreno que Gandia le dio en los años 80. Digo, espere que baje el legajo y el tomo y vamos a ver esto. Pero ya se ha ido, ya está vacío el Hospital Francesc de Borja. No, pues cuando se vacíe, usted viene a Madrid, se siente ahí fuera de mi despacho y yo le bajo el legajo. Claro, es que això, si no ho expliques així, no perquè la gent no ho entén, no? I després, el tema de l'edifici, el contingut, que és del Servei Valencià de Salut, de la Generalitat, i després, per últim, l'Ajuntament. Posar a tots aquests tres en la mateixa línia, alinear-los, per tal que puguen tots tindre clar que va haver un projecte com el que ha guanyat, doncs costa, i això costarà, però benvingut siga el manejar-se. Doncs no tenim temps per a més. Ha passat esta mitjana en un bufit, i a partir d'avui, doncs a continuar fent campanya, no, Guillermo? Efectivament. Ens queda l'última setmana, n'hi ha que donar-ho tot, perquè n'hi ha que transmitir i n'hi ha que trasladar que el que sempre diu l'alcalde. Si uno, n'hi ha 9 opcions en Gandia, però només n'hi ha una que el que li vota sap que governarà, i això és Partit Popular. Si uno vota Partit Popular, sap que l'alcalde serà el que posa el Partit Popular. Si uno vota una altra opció, no sap qui serà l'alcalde i no sabrà mai en la vida què és el que passarà, perquè no tindran majoria suficient ni entitat suficient per a poder dirigir un govern i una ciutat com la de Gandia. Perquè teniu doble faena, Toni, i en això posem punt i final. Una, dir, transmetre el que esteu fent, el que s'ha fet i el que es farà, i dos, dir, no tires per ahí, que això és mentira, perquè venen per uns puestos que les coses no estan tan clares. Sí, nosaltres, jo, conforme moltes vegades diu l'alcalde, dic nosaltres de la nostra, les campanyes, òbviament, són 15 dies, on t'has de donar a conèixer, on t'has que la gent sap massa bé el que s'ha fet i el que s'ha fet, tant per a bé com per a mal, i sí que és veritat i és molt curiós veure com les propostes de l'oposició, dels uns de l'oposició o dels partits nous emergents, criticar el que ha fet aquest govern. Aquestes són les propostes de la majoritàriament tots contra el Partit Popular és el caos en aquesta ciutat i en tots els llocs, aquestes són les propostes dels partits que obtenen l'alcaldia, no proposta ninguna. Tots criticar a l'alcalde Arturo Torro personalment i al Partit Popular, però propostes n'ha vist jo més ben poques, i no oblidem mai que n'hi ha partits que se presenten com a nous partits, però han estat ja en l'Ajuntament i molts anys, o sigui que no vinguin ara dient que són nous en l'Ajuntament, han estat governant ja aquesta ciutat i per a bé o per a mal la gent sap el que van fer ja. El que tenen que dir és que són nous com a partit però no com a persones. Senyor Pérez, moltíssimes gràcies, bona nit. Hasta la semana que ve. Señor Robert, como siempre un placer, gracias. Buenas noches. Señor Toni, muchísimas gracias. Muchas gracias, laboratos, como siempre. Buenas noches. Y a ustedes es el que diem, son los que tienen la última palabra. Gracias, muy buenas noches.